Bon dia i moltes gràcies per assistir a aquesta roda de premsa de dimarts, després del Consell de Gerència d'Urbanisme. Avui hi ha un tema que creiem que és d'interès públic i que voldríem destacar, que és un projecte per Son Sardina. Des de Model de Ciutat ja tenim enllestit i aprovarem els propers dies un projecte per incrementar la xarxa de carrils bicis i un traçat de vianants segur a de dins el poble de Son Sardina, específicament en el carrer de Pere Sants Grau. Com tots sabem, és una reivindicació històrica d'aquest poble, de Son Sardina, per tenir en aquest vial, que ara mateix té una densitat de trànsit important i, a més, a una velocitat més elevada de la desitjada per aquell entorn, hi havia una reivindicació de feia molts anys que se pogués desenvolupar en aquest mateix traçat un espai per a vianants i un espai per a ciclistes que fos segur i permetés la mobilitat sostenible entre el que és el camí de passatemps i la carretera de Valldemossa. Com sabeu, en aquests darrers anys hi ha un important increment del trànsit en aquella zona, ja que tenim universitats, l'Hospital de Son Espases i altres elements, a part del polígon de Son Castelló i altres polígons que hi ha al voltant, aquella zona ha patit en els darrers anys un increment important del trànsit, no només usat pels veïnats de Son Sardina, sinó també per veïnats d'altres indrets d'aquell entorn o que se dirigeixen en aquestes grans instal·lacions que estan al voltant de Son Sardina, però que tenen una afluència, evidentment, de gent de diferents llocs de Silla. Per tant, era important donar resposta a aquesta demanda veïnal de generar un camí segur per vianants i per bicicletes i, en el mateix temps, també pacificar el trànsit d'aquest carrer de Pere Sants Grau. Si podem veure una mica les imatges, ho veurem més clarament. Com veus, aquest carrer ens connecta, com dèiem, aquest principi del camí de passatemps, que és centrada en el poble de Son Sardina, amb la carretera de Valldemossa, amb aquest entorn de grans infraestructures que comentàvem. Amb aquest projecte podem passar a la següent. Amb aquest projecte el que fem és precisament donar resposta en aquest traçat i connectar amb, a més, carrils bici que ja existeixen, un que va i se dirigeix a Son Sardina i un altre per la carretera de Valldemossa i, per tant, amb aquest eix transversal entre el camí de passatemps i la carretera de Valldemossa, connectam carrils de bici ja existents. Per tant, estem incrementant de manera important i, a més, espais perillosos actualment. Per tant, és més important encara generar aquests carrils bici i aquests camins per a vianants a llocs que ara suposen una alta perillositat per aquestes modalitats de mobilitat més sostenible. A més, amb aquest projecte hem volgut integrar aquesta reivindicació veïnal de la mobilitat sostenible pels vianants i per les bicicletes de forma segura amb el que suposa la integració en aquest paisatge singular de l'àmbit periurbà de Palma. Son Sardina i els seus voltants tenen valors paisatgístics importants, tant naturals com de constructius, i per tant aquest projecte havia de respectar i posar en valor també aquest entorn tan natural com arquitectònic d'aquella zona. Per això, amb el projecte, el que hem decidit és que ens trobàvem davant un carrer, és de Pere Sants Grau, que actualment té 6 metres d'amplada amb un carril per cada sentit per trànsit. I com dèiem, amb un trànsit relativament intens i més elevat de lo permès, a més. Per un altre costat, com dèiem, tenim una zona de construccions d'habitatges unifamiliars dispersos i, per un altre, tota una zona rural d'uns camps, uns terrenys que són uns camps de malers i d'altra vegetació que també hem de conservar i, per tant, és important aquesta integració en el paisatge. I per un altre costat també tenim elements de la Font d'en Baster que també tenen un traçat important en aquest àmbit. Per tant, en aquest projecte hem hagut de combinar la protecció del patrimoni tant natural com arquitectònic de l'entorn i també històric, com per un altre costat aquest increment de seguretat per a vianants i ciclistes. Si passam a la següent, que crec que és allà on segur millor.
Vale, aquí tenim un tall de quin és aquest projecte, perquè puguem visualitzar de quina manera concretam una solució que integra tots aquests factors que dèiem de mobilitat sostenible i segura i la protecció de l'entorn. Aquest carrer, ara mateix, és només de trànsit rodat. Se mantén la mateixa amplada i les mateixes dimensions d'aquest carrer de trànsit rodat. El que separa el trànsit rodat dels terrenys colindants és un mur tradicional de pedra, que mantenim. I el que fem és simplement rebaixar-lo uns centímetres perquè aquest mur sigui un mur de seguretat que separi el trànsit rodat del ciclista i els vianants, però que en el mateix temps sigui un mur d'una alçada que permeti la visual i la visió des dels vianants i els ciclistes amb els vehicles. I, per tant, no hi hagi un mur que invisibilitzi una part i l'altra. I per això baixam una mica aquest mur ja existent, conservant-lo també, no? Perquè és de construcció tradicional i és un valor important a protegir. Després d'aquest mur que separa el trànsit d'aquest vial segur per ciclistes i vianants, tenim uns 3 metres per aquest carril ciclista, que és un carril segur, com deien, perquè permet la visibilitat en tot l'entorn i, a més, està segregat del vehicle convencional. I després tenim uns 3 metres més d'un carril que serà amb un paviment natural, precisament per conservar en el màxim aquest entorn natural que tenim d'agrícola i rural en aquest entorn de Sonsardina. I el que serà un paviment totalment natural, allà on se conservaran en el màxim l'arbrat que ja hi ha i fins i tot incrementant-ho en algun punt. I després, finalment, a l'altre costat, tindrem un nou mur, que aquest sí que és de nova construcció, però amb les mateixes tècniques constructives que l'actual, que separarà aquest vial segur per a vianants i ciclistes de la propietat privada d'aquest terrenys que hi ha en aquesta vorera. Voldríem aprofitar també per donar les gràcies a la propietat, que aquesta obra és possible no gràcies a tramitacions que se solen fer en aquests casos, com són expropiacions, sinó que han pogut arribar a un acord allà on la propietat ens dona un dret de pas, de servitud de pas voluntària, en favor de l'Ajuntament. I d'aquesta manera hem arribat a un acord amistós amb la propietat, que la propietat ens cedeix aquesta franja dels seus terrenys perquè puguem fer aquest vial, i nosaltres construïm aquest mur perquè separi d'una manera clara la seva propietat amb l'espai públic de pas. Per tant, hem d'agrair també la bona voluntat de molt de veïnats de Palma per facilitar l'espai necessari per millorar els pobles o els barris de la ciutat. Per tant, això també és un aspecte important a resaltar d'aquest projecte i que també dona... mos indica la voluntat veïnal que hi ha de que aquesta intervenció amb aquest nou vial és molt necessària, no? Perquè els propis veïnats d'aquest entorn estan disposats a fer aquestes sessions de manera voluntària. Com deia, un altre aspecte important, com dèiem, aquesta intervenció és molt respectuosa amb el patrimoni i en l'entorn, per lo que vos he explicat, de com se manté al màxim l'espai natural i l'espai rústic d'aquest entorn, però també aquest carrer és atrevessat per dos ramals de la Font d'en Basté. També en aquest projecte, en aquests punts allà on s'atreveix la Font d'en Basté, també se fa una intervenció per mantenir en el màxim aquests ramals, ja que, com sabeu, la Font d'en Basté està declarada Vic i, per tant, necessita una alta protecció i, a més, posar-la en valor. També serà una manera de posar en valor aquesta font en aquest traçat i que sigui més visible i més reconeixible per tothom que hi passi per allà. Per tant, amb aquesta intervenció donem compliment en aquesta reivindicació històrica veïnal per un traçat segur per vehicles un traçat segur per vianants i per bicicletes, i per un altre costat l'integrant perfectament en aquest entorn rústic i periurbà de Sonsardina, i posarem en valor aquests ramals de la Font d'en Basté. Per tant, creiem que és un projecte que dona resposta
a diferents objectius que tenim com a ciutat i com a municipi que se concreten amb aquest projecte. Aquest projecte està finançat i se finançarà per la llei de capitalitat a través del Consell de Mallorca. Són 315.000 euros per l'execució de totes aquestes obres, tant de la pavimentació com dels murs, com de l'enllumenat i totes les intervencions necessàries per posar a punt aquest projecte. Ara aprovarem el projecte la setmana que ve i després se tramitarà els plecs per fer la contractació per executar les obres. Les obres, quan s'iniciïn, durant el 2021, i les obres s'hauran d'executar en un termini de 3 mesos. Per tant, jo crec que poden dir que durant enguany començaran les obres i esperem que a final d'any puguem ja tenir aquesta intervenció realitzada i que els veïnats la puguin disfrutar amb majors garanties de seguretat i de disfrutar d'aquest entorn tan privilegiat que tenim a la zona periurbana de Palma.